Em diuen Arnau, Sonia Arnau. Molt bona nit i fins sempre. Així es va despedir la gent 040, cuya missió va ser presentar l'acte de presentació de la Falla Diana en el seu 40 aniversari. Se mos va ocurrir la idea arrel de veure la pel·lícula Skyfall, de James Bond, i ja que l'any passat va ser el 50 aniversari, diu, pues nosaltres enguany fem el 40 aniversari de la Falla i hem posat 40 anys a Flamerach. L'espia secret representat en la figura del president José Luis Sabater té com a missió defendre la seva comissió. Té llicència per a manar. 50 temes musicals han acompanyat a aquest singular personatge. I com no, el món faller sense música no s'entén. Així doncs, les falleres acompanyades pels seus fallers van ser presentades al son de les cançons de les pel·lícules. Un acord d'honor que va lluir en elegància i saber estar. Espies, música i dones vinculades sempre a James Bond. Però a soles una destaca entre les demés dones. Però sols una les supera totes. Despertant a tothom amb el seu caminar, embaladint amb la seva mirada brillant com la d'un diamant, acalorant els dies més freds de tot l'hivern. 40 dones han passat, 40 històries, 40 anys que es veuen complits cada Sant Josep. Cada any és una història nova i enguany és especial per tindre 40 anys de vida. La imposició de la banda que acredita Clara com a fallera major va ser el moment més àlgid de la nit. Sense respirar algú, el pare de Clara va exaltar a la seva filla, fent que les llàgrimes brotaren pels seus ulls. Saps l'amor que volia el iaio Juan? La iaia Rosa i la iaia Manola, i la paciència que han tingut sempre en tu. I que d'estar encara així, estarien assegudes al costat de la iaia Clara i de tota la teua família i amics, veient la guapa que estàs aquesta nit. No t'ho havia dit encara, salvo que sí. La filada en terrajes encapçalada pel seu primer tro, Carlos Rodríguez, els xiquets de la Falla Diana, Zaira Pastor i Iker Sauquillo, la comissió de festes de la Mare de Déu, el consejal de festes Paco Arnau i la fallera major de Dénia foren els que rendiren pleitesia a la fallera major del Diana. Després de tantes emocions, arribà la flama final en les paraules de Clara. El món de les falles fa temps sí que et llamava. Em portaves a mi i al meu germà vestits de valencians i a mi en tan sols 3 mesos. Però els temps canvien i les persones canvien amb el temps. Vam apartar per uns anys el món de les falles de les nostres vides. I tu et vas anar gelant. Les falles varen perdre l'interès per a tu, fins fa 2 anys. La meva tornada a la gran festa dels valencians. Tornes a sentir aquest sentiment que les falles ens aporten. Festa, faena i molta felicitat. La Falla Diana celebra 40 anys ple de festa, de pólvora, de música, de falles, 40 anys a Flamerach. Tots a una veu, germans vingats.